Malgrat la creixent comprensió de l'organització estructural de membranes i mecanismes moleculars de proteïnes de membrana, els orígens de les membranes biològiques segueixen sent obscurs. Quan visualitzes Anglaterra, quines imatges et venen al cap? Potser cases de camp senyorials, cobertes d'heura o catedrals medievals. Potser castells guerrers sobre turons verds. En el que probablement no penses és en un edifici com aquest. Aquesta estructura com de nau espacial i el sincrotró que ella guarda representa la més gran inversió mai feta pel govern britànic en investigació científica. Anirem cap a dins i aprendrem sobre les activitats que tenen lloc aquí de la mà d'una de les científiques residents, la doctora Isabel de Moraes. Estem dins de l'edifici del sincrotró. I això que podeu veure de color groc, en realitat, són les canonades. A l'interior de la barra procedeix de l'anell d'emmagatzematge i dins d'aquestes barres és on els experiments tenen lloc. El sincrotró és una instal·lació on els electrons són accelerats fins a aconseguir la velocitat de la llum i generar rajos X. Llavors, aquests raigs X seran utilitzats per diferents canonades per a diferents aplicacions, en el nostre cas, biologia i bioquímica. El laboratori de proteïna de membrana és un laboratori únic. És un laboratori totalment dedicat a l'estudi de la proteïna de la membrana dins de l'edifici del sincrotró, el que fa aquest laboratori alguna cosa realment única. És l'únic laboratori del món dins del sincrotró. Un 20 o 25% del nostre genoma, el genoma humà, codifica proteïnes de la membrana. A dia d'avui, el 60% de les medicines que hi ha disponibles al mercat es dirigeixen a la proteïna de la membrana. Així que estudiar-la és molt important en termes d'aquest objectiu medicinal, perquè moltes d'aquestes medicines han estat desenvolupades sense saber les estructures de la proteïna de la membrana, els objectius per als quals han estat dissenyades, així que tenen un alt nombre d'efectes secundaris. Per tant, si podem solucionar i entendre l'estructura d'una proteïna de membrana concreta, veiem la medicina que interactua amb aquesta proteïna en concret i entendrem molt millor la forma en què la medicina opera i funciona. Els químics poden desenvolupar millors medicines més específiques en relació a aquesta molècula i un cop prenguis la medicina, aquesta no es propagarà pel teu cos, envaint moltes altres proteïnes que no estan relacionades amb la malaltia o amb l'especificació de la medicina. Les proteïnes de la membrana són una classe molt important de proteïnes perquè estan incrustades en el cervell principal. Els nostres cossos tenen cèl·lules. Les cèl·lules tenen membranes i aquestes proteïnes estan adherides a les membranes de les cèl·lules. Són molt importants, són com portes o el que anomenem transductors de senyal. Estan associades amb moltes malalties, Parkinson, demència, Alzheimer, càncer, els cristalls proteics. Els cristalls proteics de la membrana són molt difícils d'obtenir i quan creixen són molt, molt, molt petits. I hem d'analitzar un gran munt de cristalls. La millor manera de fer això és tenir el laboratori localitzat en una instal·lació de sincrotró, ja que d'aquesta manera tenim accés directe a les canonades del sincrotró, accés directe als científics de cada línia i treballar al costat d'ells. Podem tenir un millor acostament a aquestes dificultats que tenim amb aquest tipus de cristalls.
Aquestes línies ens proveeixen de línies de raig X 10 milions de vegades més brillants que el Sol. Així que, en cert sentit, funcionen com un microscopi, el que ens proporcionen la llum. I aquesta llum ens permetrà veure les estructures de la proteïna a nivell atòmic. Així que aquesta llum brillant il·luminarà el cristall. Els electrons seran escampats pels àtoms. I basant-nos en això, podem visualitzar l'estructura de la proteïna a nivell atòmic. Tots sabem d'on provenen increïbles instal·lacions com Diamond Like Source, enginyers brillants, científics enginyosos i una societat disposada a invertir en aquest tipus de magnífiques iniciatives. Però què passa amb els científics que treballen en un lloc com aquest? Anem a parlar amb la doctora Moraes envers els seus orígens. Quan vaig néixer amb 3 setmanes de retard, el que em va causar epilèpsia. Vaig començar a tenir atacs d'epilèpsia immediatament. Era un nadó. Després, aquests atacs van parar durant uns anys. Seguia tenint epilèpsia, però els atacs van cessar. I crec que quan tenia uns 5 anys, els atacs van començar de nou. Quan vaig arribar a secundària, la medicina estava interferint notòriament en els meus estudis acadèmics. Degut a que la meva epilèpsia estava prenent terreny des dels meus 11 anys fins als 13, tenia grans problemes a l'escola. No era capaç de seguir els meus companys, estava molt per darrere i, segons el sistema educatiu portuguès, si no tens certes notes en les assignatures, no pots passar de curs, de manera que has de repetir curs. Quan vaig arribar a 8è, va passar el mateix. Em van dir que no podia passar a 9è perquè les meves notes no estaven a l'altura. En ciències sí que era bona, però clar, a secundària no aprens només ciència i era ciència molt bàsica. Així doncs, els meus pares em van portar a metges i aquests el van dir que entre les medicines i la meva manera de ser seria molt difícil per mi arribar a unes expectatives acadèmiques altes. En algun moment vaig començar a anar a unes visites a l'hospital i jo veia aquests nens molt malalts. Pensava, jo no estic tan malalta com aquesta gent i això està interferint amb els meus estudis. No crec que necessiti aquestes pastilles. Així que vaig començar a pensar en alguna forma per no prendre-me-les. Preguntant als meus pares, a la meva àvia, no era una cosa del que estiguessin a favor, ja que els doctors havien dit que hauria de prendre-me-les fins al final dels meus dies. Teníem una gossa. Solia quedar-se a prop nostre, molt contenta, durant les hores de menjar, i jo vaig pensar, «Val, sempre estàs esperant alguna cosa de la taula. Aquí tens la meva molt agradable pastilla de l'epilèpsia. De la taula és taronja, té bon sabor, pel recobriment de sucre...» Quan ho vaig intentar el primer cop, ella no estava molt contenta remenant la pastilla, però jo estava molt feliç donant-li. Resulta que la meva àvia acostumava a netejar l'àrea en què la gossa dormia. La gossa es limitava a xuclar la part ensucrada de la pastilla i quan arribava al que era la medicina, que ja no estava bona, l'escopia i la deixava on tenia ella les seves mantes. I la meva àvia, netejant la zona en què dormia, va trobar totes les pastilles. Vaig escoltar que em cridaven. Em vaig presentar davant dels meus pares i àvia, en presència de la gossa. I aquí venen les notícies. Em feia un electroencefalograma cada 6 mesos i quan ho vaig fer aquesta vegada va venir la sorpresa. El doctor va dir que no semblava el mateix espectre que abans. Les marques són totalment diferents. Això és l'encefalograma d'un cervell normal. No hi ha res que puguem veure aquí.
No podem explicar-ho, però segurament no necessiti més les pastilles. Fins al dia d'avui, hi ha estat neta, en el sentit que no hi ha hagut senyals d'epilèpsia en absolut. Per descomptat, això ha tingut un enorme impacte en la meva vida, perquè ja no em sentia somnolenta. Els meus resultats acadèmics era jo mateixa. Des que era molt, molt jove, tot assenyalava cap a la ciència. Sempre m'ha encantat i crec que el meu pare va jugar un paper molt important en això, perquè a ell li encanta la ciència també. El meu pare, com a professional, era tècnic dentista i tenia un petit taller a casa. M'encantava veure'l treballar-hi, m'encantava veure-li barrejar líquids. A Portugal, el terra de la cuina sempre és de marbre i els fogons també són de marbre. Una de les coses que m'encantava fer era tallar la llima al taulell i anar deixant petjades. Quan exprimeixes la llimona, el suc, que és àcid, es menja al marbre. Així que el marbre passa d'aquest color rosat a un color blanc. I per descomptat, la meva mare solia estar furiosa per això. Sempre exprimia algunes gotes al terra de la cuina i ella sempre sabia que era jo intentant fer experiments químics al terra de la cuina. La taca desapareix després d'un temps, però es queda aquí durant unes bones 3 setmanes. Quan era a primària, un dia vaig prendre prestat un llibre d'un veí sobre química. I la professora estava tan enfadada. La química no és pel teu nivell. Així que sí, sempre he estimat la ciència. La meva àvia estava no disgustada, però quan vaig dir que anava a estudiar enginyeria química com a carrera, em va mirar i em va dir: "Estic tan decebuda, perquè això és per homes, és una professió per homes, no per senyoretes." I em va encantar que digués això. Vaig aconseguir tenir notes prou altes per assistir a la Universitat de Lisboa, perquè els requisits per entrar-hi són més alts. No vaig fer només enginyeria química, sinó el que es diu enginyeria química industrial, per la qual cosa la carrera seria més exigent en termes de pràctiques. El meu pare no era cristià. En la seva opinió, els científics i déus en aquest temps no tindrien correlació i no coexistirien. Tenia algú que digués: "Vaig a l'església un cop a la setmana, crec en Déu i crec que Déu ens ha creat." Això seria un problema envers les seves conviccions. La meva mare sí que és cristiana, però ella mai anava a l'església, estava ocupada treballant. I per ella, si creia o no creia en Déu, no li importava. El meu pare era el que pressionava durant aquest període. Era una mica complicat. No li agradava tenir el que anomenem cristians a casa meva. Vaig tenir una influència molt forta per part de la meva àvia, que era una dona molt cristiana. Ella creia fermament que Déu existeix, que ens havia creat. I recordo que quan vaig començar a estudiar secundària ens van donar un llibre de biologia i contenia tot el procés de l'evolució, que començava amb un mico i acabava amb l'home. Ella sempre em deia: "Això és el que alguns científics creuen, però no és el que està escrit a la Bíblia." El problema arriba quan arribes als 15 anys i ja ets un adolescent i has de començar a produir les teves pròpies opinions i has de prendre una decisió. Puc viure la meva vida com una científica, com a persona que estima la ciència i al mateix temps conservar el meu origen cristià, els meus principis cristians? He tingut professors que diuen que l'evolució és correcta. Ells creien en Déu, però solien dir: "Isabel, crec en Déu, però no en un Déu màgic." I recordo que una vegada li vaig dir a una de les meves professores: "Però si Déu no és màgic, no és Déu. És només un Déu menor."
i es va enfurismar, perquè vaig dir això davant de tota la classe. Però el temps passa i madures millor les teves respostes i tractes d'entendre la raó per la qual la gent creu en l'evolució. També escoltes la seva versió i, per descomptat, vas creant també la teva pròpia opinió. Quan vaig finalitzar la meva primera carrera, em vaig mudar a Londres perquè el meu xicot vivia aquí, el qual és ara el meu marit. Vaig fer la meva primera carrera en enginyeria química, però trobava a faltar la biologia. M'agrada molt la bioquímica també. Així que ho vaig decidir i 2 anys després vaig finalitzar el màster en bioinformàtica i modelització molecular. Durant el màster vaig aprendre molt sobre bioquímica, cosa que no vaig adquirir en la meva primera carrera. I després, per descomptat, em vaig centrar en el doctorat en bioquímica, que era cristal·lografia de raigs X per micromolècules, és a dir, cristal·lografia de proteïnes. Durant el meu doctorat em vaig anar convencent més i més que hem estat creats per un ésser molt intel·ligent. La doctora Moraes no va ser forçada pels seus pares en creure en una idea religiosa sobre un Déu creador. I certament la seva educació no va ser dissenyada per adoctrinar en cap tipus de sistema de creença seguint aquestes línies. I en tot, durant el transcurs de la seva educació científica, va aprendre coses que la van conduir cap a la direcció, cap a la creença que hi ha un Déu creador. Però com és que la ciència que ella porta a terme diàriament, la química de la proteïna que ella estudia, continua dirigint-la cap a la creença d'un Déu creador? Quan sóc al laboratori, si estic treballant en una proteïna que està dirigida, per exemple, a funcions cerebrals o a funcions en el cervell, si extrec i després purifico aquesta proteïna per si mateixa, és un malson, perquè la proteïna no és estable per si mateixa. Es necessiten tantíssimes coses per fer-la estable en el teu cos i fora del teu cos. Com a cosa única, no funciona. Així que si penses en un bacteri, es tracta d'un organisme molt simple. Però fins i tot així de simple, tot funciona amb una certa coordinació, en harmonia. Tot funciona en harmonia, no pots separar parts. Les cèl·lules del nostre cos, si alguna cosa va malament en les nostres cèl·lules, estan programades per posar-hi fi. En diem apoptosi. Quan algú desenvolupa càncer és perquè alguna cosa ha anat realment malament, perquè les nostres cèl·lules estan programades des del principi per acabar amb elles mateixes si alguna cosa va malament. I el càncer és, bàsicament, quan això falla. Si mous una proteïna, ni tan sols necessitem parlar de proteïnes. Si mous alguns nutrients, calci, magnesi, fins i tot nutrients petits, ions del nostre cos, comencem a no funcionar bé. I això, per mi, prova que vam ser dissenyats, vam ser fets, vam començar a existir des del principi tal com som. La manera en què veig la bioquímica, la manera en què la veig al laboratori, em convenç més i més de que estem aquí des d'un dia un i no per etapes. No funcionaria. La manera en què estem fets, l'estructura de la proteïna, la forma en què totes aquestes biomolècules interactuen entre elles, és gairebé impossible dir que no hem estat creats. Les proteïnes existeixen compostos en els que interactuen amb altres proteïnes. Si una proteïna no està correctament plegada, no afecta únicament la seva pròpia funció, sinó que afecta també les funcions de les proteïnes properes i les proteïnes properes al nucli. I això afecta la cèl·lula. I, per suposat, la cèl·lula deixarà d'operar com se suposa. I això afectarà els teixits, els òrgans. És una cosa que pot afectar molt sovint a un nivell orgànic més gran,
i acabar amb la fallada. Ja saps, a la fallada de tot el cos. Una proteïna mal formada pot conduir a moltes, moltes conseqüències desastroses. Fa uns 15 o 16 anys acostumàvem a estudiar les coses com a individuals, com a elements, però la bioquímica no tracta sobre biomolècules individuals, és sobre les interaccions de totes aquestes biomolècules entre elles. I si falta una part o si alguna petita cosa no funciona correctament, com he dit, tot pot anar malament. No podem tenir una meitat de nosaltres mateixos funcionant correctament i l'altra encara desenvolupant-se, oi? Direu, no. Però l'evolució va ser progressiva. Tot i així, la mutació de les nostres cèl·lules és molt, molt escassa per evitar desastres. Així que l'únic que podem fer és tenir la mutació correcta en la direcció correcta. Veig això al laboratori perquè, de vegades, quan muto les meves proteïnes, és empíric. No sé què passa. Necessito produir moltes mutacions i veure quina d'elles va, probablement, en la direcció correcta. Així que, d'alguna manera, estic jugant a l'evolució i, normalment, no funciona. Veig totes les seqüències. Han estat molt ben dissenyades. I totes les proteïnes són molt, molt similars. Només es diferencien en un parell de buits. Però poden tenir una formació molt diferent i unes funcions molt diferents. Per mi, quan estic realment absorbida en el laboratori o pensant sobre això, és quan veig a Déu. Veig que Déu ha creat coses i aquesta proteïna funciona bé, però juntament amb aquesta funciona encara millor. I les proteïnes funcionen com un equip. Quan la gent com jo, biòlegs estructuralistes, té l'oportunitat de veure les coses a un nivell atòmic, així que el que veiem són els àtoms, tots els àtoms interactuen i es connecten entre ells e interactuen entre ells. És increïble. No veig com pot haver estat l'evolució. Només veig el treball de Déu. Una de les coses que em fascina sobre la doctora Moraes és que hi ha una teoria segons la qual, com més sabem sobre ciència, menys importància té Déu. I tot i així, en el cas de la doctora Moraes, veiem literalment el contrari. D'una banda, ella sap què passa amb els àtoms. La composició de les molècules a partir de la qual es compon la vida. I, d'altra banda, ella veu en això evidència d'algun tipus de creador. Em pregunto quants altres científics pensen d'una manera semblant.